Doncs l'estem vivint pensant que no sabem quan tornarem a jugar a Copa del Rei, perquè és difícil jugar a la Copa del Rei i més amb alguna idea perquè has de quedar entre els 5 primers, ja ho he dit molts cops. Estem disfrutant d'un premi que ens vam guanyar l'any passat amb una temporada excepcional i bé, sempre tenim a la ment el que va passar fa 2 anys. Llavors va ser tan maco que ens agradaria repetir, però ja veus com costa tot això. Ara a disfrutar d'aquesta victòria, felicitar els meus jugadors un altre cop, perquè és que al final aquests ja ho veus, una intensitat brutal, s'ho deixen tot al camp, sortirà millor, pitjor, perquè al final... Però és que no els hi puc dir res. Llavors, moltes felicitats amb ells. Estem a la tercera eliminatòria perquè ens ho hem merescut, hem sigut millors en 90 minuts, crec que era injust anar 0-1 perdent. I res, ara divendres mirarem el sorteig, quedarem exempts i ja està. Que continuessin així, que tinguessin una mica més de pilota, per això he posat a Marc Cavaller, que Gómez estava fent un bon partit però necessitàvem tindre més pilota per moure la pilota d'un costat a l'altre, tindre paciència i arribaria, perquè nosaltres al final una falta, un saque de banda, un córner o una jugada la tindríem, l'hem tingut i l'hem tingut diversos cops i no arribava, però al final ha arribat i bé, amb l'1-1 ha estat més tranquil, volia marcar abans per no tindre una altra pròrroga, però això és la Copa, tu. I nosaltres, com som el Cornellà, aquí hem de patir sempre i ja està. Però els he dit que tranquils, que continuessin igual, que ho estàvem fent bé, que estàvem sent millors i que al final arribaria l'empat i que si arribava l'empat guanyaríem. Bé, al final ha sortit bé, però perquè ells volen, ells creuen i ells tenen ganes.